Molt bona tarda. El pont del petroli de Badalona no tindrà forma circular. Així ho ha decidit l'actual govern, que considera que la consulta popular feta el juny de 2022 no va aconseguir una mostra prou representativa de la ciutat, doncs només hi va participar un 3% de la població. D'aquesta manera, l'Ajuntament assegura que treballa per engegar un projecte que mantingui la forma tradicional del pantalà i alhora afegeixi elements antionades. El govern de García Albiol no tirarà endavant la proposta d'estructura circular que gairebé 6.000 badalonins van escollir a la consulta popular organitzada per l'anterior ajuntament l'estiu passat. Consideren que l'opinió generalitzada a la ciutat és que el pont del petroli és un símbol de Badalona que no hauria de canviar de forma. Des de la regidoria d'Urbanisme mantindran una reunió aquesta tarda amb els enginyers encarregats de posar en marxa el projecte. Ho faran amb les dades extretes de l'estudi que va realitzar la Universitat Politècnica de Catalunya per evitar nous trencaments. L'enginyeria ha agafat aquestes dades i és la que durà a terme el projecte i les tindrà en compte en base a l'estructura. Però estèticament l'opinió d'aquest govern és que s'ha de semblar al símbol que és ara i que ha estat fins aleshores. Gràcia apunta a finals d'estiu del 2024 com a possible data per poder iniciar les obres del projecte que preparen pel pont del petroli. La inauguració de la plataforma circular, però, estava fixada a inicis de l'any vinent. L'Ajuntament assegura que no hi ha cap projecte en marxa. No és que s'allorni les obres del pont del petroli, és que ni tan sols s'ha presentat, s'ha aprovat el projecte i, per tant, si no hi ha projecte, no es pot licitar i no poden començar les obres. L'anterior govern va fer aquestes declaracions. Nosaltres, quan vam arribar al govern, ens vam trobar que no hi havia projecte. L'objectiu del govern del PP és reprendre el projecte de reconstrucció del pont que ja van presentar el 2021. Llavors, les obres plantejaven mantenir la imatge externa i afegir elements dissipadors d'onades no visibles. Registrat prop de 500 incidències ciutadanes per plagues entre l'1 de gener i el 31 d'agost. Una xifra que suposa un 10% més respecte al mateix període del 2022. Els barris de Casagemes, el Centre, Llafià, Morera i Bonavista són els que registren més queixes, sobretot per la presència de paneroles. A la calor, una xarxa de clavegueram antiga, la proximitat al mar i la brutícia són alguns dels factors que contribueixen a la proliferació d'aquests insectes. Les paneroles, els mosquits o les rates són les plagues més comunes a entorns urbans. En els últims anys, els efectes de la crisi climàtica han provocat que apareguin més aviat i que marxin més tard i, per tant, estiguin presents més enllà dels mesos d'estiu. Des de Loquímica, empresa encarregada del control de plagues a Badalona, han detectat un increment generalitzat de la presència de paneroles a la ciutat. Els rosegadors i altres plagues, en canvi, han disminuït. Hem vist un augment de les incidències ciutadanes per problemàtiques amb paneroles. Aquí sí que hem vist un augment notable, al mateix temps que hem vist un descens per les incidències de rosegadors. Entenem, com he dit abans, que l'augment per les incidències de paneroles pot estar associat a aquest canvi climàtic que estem sofrint, i també hem vist un lleuger descens de les incidències per altres tipus de plagues, com puguen ser problemàtiques amb vespes, formigues, mosquits. Quan l'Ajuntament de Badalona rep queixes relatives a plagues, sempre s'activa un avís a l'empresa Loquímica i un tècnic es desplaça per fer les corresponents actuacions i seguiment. Un cop a l'any, cap al maig, s'inicia la campanya de control de plagues a tots els barris de la ciutat, per tal d'aconseguir frenar la proliferació durant els mesos d'estiu, quan acostuma a ser més activa. Fem la intervenció als pous, que això són les tapes rodones que trobem a la calçada, per on circulen els vehicles. S'aixeca la tapa, es posa el tractament, tant per paneroles com per rates, es tapa la tapa de nou. Aleshores, també es fa un seguiment per, si hi ha hagut consum, doncs reposar el tractament i que continuï actuant. La resistència de paneroles i ratolins, alguns tractaments o l'arribada de noves plagues com la vespa asiàtica són alguns dels fenòmens que preocupen empreses com Loquímica. Nous reptes que obliguen els professionals del sector a professionalitzar-se constantment. I parlem ara del Banc de Sang i Teixits de Badalona, que s'ha fixat l'objectiu d'aconseguir 1.900 donacions, 400 més de la mitjana anual, per assolir el repte d'or, una nova campanya per triplicar en 3 anys les donacions de plasma. A Catalunya, de fet, només s'obté un terç del plasma que es necessita per fer transfusions i elaborar medicaments.
A Badalona, els índexs de fidelització mostren que els donants del Banc de Sang i Teixits fan una mitjana de 2 donacions a l'any, unes xifres que s'han proposat augmentar a través d'aconseguir incrementar el nombre de donacions de plasma. Es tracta d'un procés que consisteix en una punxada però amb una major durada que la donació de sang. La diferència, però, és que només es recull el plasma, fet que permet que la sang torni a l'usuari i la recuperació sigui més ràpida. La donació de sang total és de 15 minuts. A més, sí que és veritat que l'interval que requereix és de 3 mesos entre donació i donació, aproximadament. I amb la donació de plasma és un temps superior, la donació és de 40 a 60 minuts. El ser la part, diguem, aquosa, requereix, o sigui, tot i que la donació dura més, la recuperació de l'organisme és molt ràpida, aquesta donació. Llavors, això et permet donar cada 15 dies. El Banc de Sang i Teixits de l'Hospital Germans Trias i Pujol va tancar l'agost amb un total de 1.200 donacions de plasma. D'aquesta forma, les previsions són bones de cara a arribar al desembre amb l'objectiu assolit. És un bé necessari, a més que no es pot fabricar, amb la qual cosa, si no som els donants els que voluntàriament ho donem, no hi ha possibilitat. Tengo un familiar que le ha hecho falta transfusiones de todo, plaquetas, sangre y tal, entonces pues hay que aportar, evidentemente. M'agrada donar sang sempre i com que aquest any ja he donat 3 vegades, que és el màxim que pots, doncs vaig a donar sang a plasma. El repte real del Banc de Sang i Teixits és aconseguir l'autosuficiència a Catalunya, és a dir, recaptar tot el plasma que es necessita per elaborar hemoderivats i fer transfusions. L'ansietat, els dubtes amb la identitat sexual o els problemes d'alimentació són alguns dels temes que més sovint es tracten a la consulta oberta. Es tracta d'un dels serveis que s'integra dins el programa Salut i Escola, que consisteix en la visita setmanal d'una infermera als centres de secundària. La Vero és infermera al cap del doctor Robert i des de fa 3 anys cada divendres s'instal·la a un despatx de l'escola Nen Jesús de Praga, a dalt la vila. Allà, durant 2 hores i mitja, crea un ambient de confidencialitat amb els alumnes, que poden visitar-la per parlar de les inquietuds que tenen envers diversos temes. Tot i aquesta confiança que es genera, però, la Vero els insisteix que hi ha línies vermelles si la seva salut està en risc. Sempre intenté pactar amb ell. Doncs mira, això ho hem de parlar amb els pares. A vegades no és tan important o neguen aquesta actitud i podem donar una setmana, donar una setmana pensem com afrontar o com parlar amb els pares i podem donar un temps, podem també parlar amb el nostre referent de CESMIC, mira, tinc una nena, té aquests signes, no sé, i a veure la seva opinió. I ho podem dilatar una mica. Si el cas és greu, actuen en el mateix moment. La feina de les infermeres de salut escolar, doncs, consisteix a resoldre dubtes des d'una perspectiva de salut sense jutjar els infants, donant-los missatges positius per allunyar-los de conductes de risc. En el cas de l'escola Nen Jesús de Praga, la Vero atén una mitjana de 8 alumnes cada divendres. Al principi estaven com molt talladets, no? Que era això de parlar amb una persona estranya, no? Del col·le, estan acostumats a parlar amb els professors, no? Però de seguida li van agafar molta confiança, suposo que el boca a boca, no entre ells, no? De boca a orella, d'anar dient, no? Que serveix, que sí que t'aconsella, no? Que va bé, doncs ja fa que molts nanos ja pregunten durant la setmana, no? I la Vero ve el divendres, no? Durant tot el curs escolar, les infermeres del programa mantenen reunions trimestrals amb el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil de Badalona i amb els CSIRs de la ciutat. A través d'aquestes reunions, les professionals poden abordar els temes més recurrents a les seves consultes i, si cal, organitzar derivacions de casos més urgents. I més qüestions. En commemoració dels 15 anys de la mort del bisbe Joan Carrera, qui va ser rector de diverses parròquies d'aquí de Badalona, l'Església de Santa Maria ha organitzat una cerimònia per recordar la seva memòria. A la missa d'aquest dimarts hi han assistit diverses personalitats reconegudes, entre elles l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, íntim amic de Carrera des dels anys 50. Tots dos, posteriorment, van participar en la fundació del Partit Convergència Democràtica de Catalunya l'any 1974. En declaracions al Badalona 360, Jordi Pujol recordava així el bisbe Carrera. Va ser un home de gran activitat i un home, com li diria jo, amb molta capacitat per entendre la gent, no? I bé, un home, per altra banda, era un home amb molt sentiment català i amb sentiment democràtic, etc. Però sobretot el que hi havia era sensibilitat per entendre la gent i els seus problemes, no? O sigui que era evidentment un molt bon cristià.
Recordem que el bisbe Joan Carrera va estar sempre compromès amb el sector més tradicional de l'església catalanista, però també va destacar per la seva militància política obrera. A Llafià, per exemple, és recordat per haver impulsat la creació d'una cooperativa d'habitatges. Del seu llegat n'ha parlat també l'actual rector de la parròquia de Santa Maria de Badalona, Jaume Aymar, qui confia que d'aquí a uns anys Carrera sigui beatificat i considerat un sant. Nosaltres estaríem encantats que ell poguéssim obrir, perquè realment ha deixat un testimoni molt gran d'estimar en plenitud, que això vol dir la santedat. Després de dècades de servei en parròquies de Badalona i l'Hospitalet del Llobregat, Joan Carrera va ser nomenat bisbe l'any 1991, càrrec que va ostentar fins a la seva mort, el 2008, que va ser sobtada d'un ictus mentre donava classe a seminaristes. Torna un any més l'edició especial de Filmets a la xarxa de biblioteques de Badalona. Concretament, ha estat aquest dimarts a la Biblioteca de Canyador, on s'hi han projectat diferents curtmetratges d'animació dirigits a tota la família, en especial als més petits. La selecció de curtmetratges ha durat uns 45 minuts i els assistents hi han pogut veure curts d'edicions passades del festival. Una activitat molt esperada que arribarà a les biblioteques de tota la ciutat i que és un avançament del Filmets Badalona Film Festival, que arrencarà el pròxim 20 d'octubre. He vingut a veure els Filmets, que és la primera vegada i tenia ganes d'anar. Altres anys he vingut a veure Filmets aquí a Badalona i he tornat perquè m'agrada molt. He vingut quan tenia 2 anys i 5 i 6, i ara. He vingut amb la Noa sempre, amb 2 anys. He vingut l'any passat, l'any que ve tornaré. La penya és ambiciosa en la seva cursa a l'Eurocup, on s'ha fixat fer un pas més respecte al curs passat. Això voldria dir, com a mínim, arribar a la final. Avui comença una nova aventura a la competició europea i el primer rival serà el Besiktas turc. El format de la competició ha canviat absolutament, perquè ara té molta més força la lliga regular. Els dos primers classificats després de la lligueta passen directament als quarts de final, mentre només passen ronda els 6 primers classificats dels 10 equips que juguen aquesta lligueta prèvia. Els 8ens i els quarts de final seran a un sol partit, a la pista del millor classificat, mentre les semifinals i la final hi seran a una sèrie al millor de 3 partits. Els verdinegres parteixen com un dels favorits del títol i l'arribada de jugadors amb experiència ja a Europa, com Deshaun, Andrews o Unoaku, ha de ser determinant perquè saben gestionar partits d'aquesta magnitud. Carles Durant parla del nivell competitiu del Besiktas turc, que els pot donar un ensurt si no estan al nivell. És una barreja de jugadors americans amb jugadors turcs, jugadors americans amb molt bon nivell, amb molta experiència, el base ens coneix, el coneixem prou bé. Han fitxat en Matthews, que ve d'Asbel, que va fer una bona temporada d'Eurolliga. Bueno, tenen a Delgado, que ha fet una temporada molt bona a Turquia. Pel tècnic verdinegre, el factor olímpic serà clau per poder assolir els objectius. Si volem ser un equip que vol aspirar a coses, els partits de casa són molt importants i ens haurem de fer forts. Sé que a vegades no és fàcil entre setmana per la nostra afició, però, bueno, com sempre, animar-los a que vinguin a ajudar-nos. Crec que es presenta una molt bona competició i cada partit a casa ha de ser una festa per nosaltres, a disfrutar-la amb la nostra gent. El partit serà a 8:15 del vespre, però a partir d'ara tots els partits del Palau Olímpic ja seran a 9:15, perquè els faran per Esport 3, que ha assolit els drets per retransmetre la penya. I aquesta casa, Badalona Comunicació, oferirà en directe els partits com a local del primer equip femení del Joventut de Badalona. Per tercer any consecutiu, Televisió de Badalona acompanyarà el màxim representant femení del Club Verd i Negre en tots els seus partits de la Lliga Challenge al Palau Olímpic. Per tercer any consecutiu, Televisió de Badalona acompanyarà el màxim representant femení del Club Verd i Negre en tots els seus partits de la Lliga Challenge al Palau Olímpic. El primer partit de la penya a casa aquesta temporada serà aquest mateix dissabte contra el Melilla Sport Capital. Després visitarà l'Olímpic, el Zamora, el Càceres, el Tenerife i l'Alcobendas.
Les verdinegres tancaran el 2023 i obriran el 2024 amb tres enfrontaments contra els equips catalans, Huet Mataró, Piquen Claret i Lima Horta. I el 2024 portarà a Badalona equips com l'Ardoi Navarrés, el Leganés o el Sant Josep de Mallorca. Contra Real Cano, Estepona i Unicaja Mijas, les verdinegres tancaran la fase regular com a locals i la darrera jornada jugarà el 13 d'abril contra el Nou Bàsquet Paterna, el botxí als vuitens de final del play-off de la temporada passada. Compte perquè vol un altre. La locució dels partits com a local de la penya en la Lliga Challenge anirà a càrrec del periodista badaloní Albert Guerra, especialista en bàsquet i alma mater del 5 contra 5, el programa de bàsquet d'essència purament badalonina. Johnson falla el triple, el rebot és a Gala Mestres, aquí s'aixeca Mestres, bona cistella. I anem ara en futbol. I és que després de la primera victòria, el porter del Badalona, Carlos Cravioto, té molt clar que l'equip es consolidarà a la Lliga i que cada cop farà un pas més endavant per situar-se entre els equips capdavanters. La victòria davant el Mollerussa ha desembocat en una dosi de moral positiva que ha de servir perquè la plantilla escapulada continuï progressant com a equip. En declaracions al programa Minut 91, el veterà porter Carlos Cravioto considera que un cop es millorin una sèrie de detalls, l'equip competirà a un nivell molt alt, ja que té arguments molt importants per dur-ho a terme. Jo crec que hi ha molt bon equip, els entrenadors estan treballant molt bé i fem coses que altres equips no fan, no? I bueno, intentarem que això accelerar lo més possible perquè ja diem resultats, no? El tècnic Santi Álvarez recupera de cara a diumenge contra l'Olot el capità Cristian Márquez, un cop completat el partit de sanció. I ahir es va presentar en roda de premsa al Viver la cursa de 100 quilòmetres contra el càncer dissenyada per David Neira. Una cursa que, recordem, és un esdeveniment solidari destinat a infants i adolescents amb càncer, amb una història que comença quan l'Àngel, un noi que volia demostrar-li a la seva mare que podia vèncer el càncer, va decidir córrer 100 quilòmetres quan ell mai havia corregut abans. La cursa ja fa unes quantes edicions, volíem dir, que es fa a Badalona, concretament al Passeig Marítim, i se celebrarà aquest diumenge al matí. Les inscripcions estaran obertes fins aquest divendres a les diferents modalitats de la cursa. A part dels 100 quilòmetres individuals, tenim l'opció de poder córrer 50 quilòmetres individuals, 100 per equips, que els equips són de 2 a 10 persones màxim, i llavors entre l'equip tenen que completar els 100 quilòmetres, i llavors hi ha el dorsal solidari, que és per venir a córrer o caminar els quilòmetres que la persona vulgui o pugui en aquell moment. Aquesta notícia nosaltres marxem, ja saben que tindran més informació local o poden seguir informats als nostres perfils a les xarxes socials i al portal web badalona.cat. També a partir de les 6 de la tarda al 360, Badalona 360 Televisió de Badalona. Gràcies per la seva atenció. Que passin una molt bona tarda.